El parc del Secanet, en el moment en què es feu, segurament estava ben pensat, però l'execució no ha sigut la millor. El llac artificial tenia tota la solera trencada, el pressupost per a la reparació era de 100.000 euros per a reparar la solera. S'han fet reparacions parcials en els mitjans propis a través de cerca durant diversos anys i no ha servit per a poder evitar els problemes que n'hi havia. Quins són els principals problemes que plantejava el llac? Per una banda, la pèrdua d'aigua. El que s'àmplia és la sequera i el control de l'aigua que hem de tindre. I ahir els clavells de la llosa eren tan grans que ens obligaven a tindre l'obert. Les poques voltes que estava obert, perquè sempre estava en contínues reparacions, 100 litres d'aigua a l'hora. Com vaig dir, no he volgut calcular ni el que és al dia, ni a la setmana, ni a l'any, per no fer-me més creus. A banda d'això, el llac implica un cost en llum i en clor, perquè n'hi ha que clorar-lo per el volcà, per el formiguer, de 16.000 euros a l'any. És a dir, teníem una reparació de 100.000 euros per a tindre un llac que està clorat i que en els últims anys, a mi almenys em consten 2 braços de 2 xiquets trencats perquè havia provocat accidents. A banda d'això, que era incompatible en la vida. I aquesta partida se diu la partida del Secanet. Per a qui no ho sàpiga, és una partida de secà. No és una Marchal ni és l'Amazones. És una partida de secà. I l'opció tècnica que ens van donar, i a mi no em va semblar mal, era aprofitar la terra de la Marchal que està fent en el tanc de tempestes per a soterrar-lo, plantar arbres, crear una nova zona de xocs i donar-li un sentit al parc. Per què? Perquè és una zona que està molt recorreguda per els nanos quan van sobretot a l'entrada del Jaume I i en estiu no tenen sombra en tota aquesta zona. La idea en el nou projecte que estem fent és aprofitar tota la terra que ens han donat, fer una xicoteta inversió, perquè en 5.000 euros el tindrem en plena de terra, i després en els contractes que tenim i en l'empresa pública fer la resta de les inversions, és a dir, la plantació d'arbres i també la creació d'una nova zona de xocs. I aquesta és la idea. S'ha explicat, vull dir, n'hi haurà gent que... Saps què passa? Que pot haver gent que no li parega bé, i a mi això em pareix completament normal, és a dir, no passa res. No passa res. Parlar d'amplio sector de la població potser és un poc atrevit, no ho sé, perquè no sé si tens alguna enquesta feta, nosaltres no la tenim, jo per tant no m'atrevisc a dir si aquesta actuació compta en el gran suport de la població o compta con un amplio rechazo. I aquestes les explicacions que vam donar, i aquestes són les torne a donar, i jo espero també que a veure el resultat, però jo crec que quedarà bé. Gràcies.